Bon dia, l'atén Laura, en què puc ajudar? Sí, m'indica que no respira? Un segon, sisplau, no pengi, parlarà amb personal sanitari. Sí, l'incident 159, un inconscient, li traspasso. Bon dia, sóc Albert, infermer d'emergències. Em diuen que hi ha un senyor inconscient? Ajuda, sisplau, hi ha una persona inconscient a la neu. Mira, hem de comprovar si respira. No, crec que no. Com? No respira? Crec que perd cobertura. Vostè on es troba exactament? No ho sé on estic. Hi ha petjades a la neu. Com? Sí, no sé, de cavalls o de rens o cérvols, no ho sé. Cérvols? Però vostè on es troba exactament? Disculpeu, crec que l'Albert necessita la vostra ajuda. Vinc. Ho està fent molt bé. Segueixi amb les compressions en aquest ritme. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hola, m'informen que ha hagut una esllavissada a la Fira d'Espinelves. Hi ha una aturada al pessebre de Girona. Pessebre de Girona, no? Ha caigut un arbre de Nadal enmig de la Rambla de Sabadell. Sant, bon dia. Diu que hi ha hagut un incendi a Sabadell, és així? D'acord. Sí, hem activat 2 unitats al SEM. Ara estan a l'incident. Sí, es troben a lloc. Ha gravat un tio gegant? A on? D'acord. Diu que ha vist una persona atrapada a la neu, a Sort? I diu que hi ha hagut una aturada enmig del pessebre vivent de Girona. No tenim aquesta informació actualment. Gràcies. Això no va bé, no pinta gens bé. És una emergència vital. Vaja. És que no entenc, no ho entenc, no sé què està passant. Vaja, ara resulta que haurem de salvar el Nadal. Alfa 604, informem d'incident a Barruera. A la Lima 500, punt quilòmetre X71. Pacient en 3-0. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25... Què ha passat? Me l'he trobat aquí atrapat, a la neu. Sembla que la RCPI no està sent efectiva. Estem a punt de perdre. Pobre canalla. Vale, ens quedem amb ell, no et preocupis, estarà bé. Has vist que m'han enviat la família des de casa? Faràs alguna cosa per Nadal? No sé, si et soc sincer, no em ve gaire de gust celebrar-ho. No sé, ha estat un any molt dur, de pèrdues, cansament, un any molt intens. També d'alegries i de retrobaments. Potser vaig a veure uns dies la família. Segur que sí. Suposo que trobo a faltar el que era abans. Mentrestant, gaudirem de la muntanya i de les vistes. A vegades, gaudir de les petites coses és suficient. L'olor a xocolata calenta a l'hivern, un bon cafè quan fa fred, un plat de sopa... Ai, les neules! I els torrons. Fa il·lusió, no? Al final és el que ens manté actius. L'important no és celebrar cap d'any, any nou o Nadal, sinó celebrar el dia a dia. Au, va, què fas amb això al cap? Va, posa-te'n un també. I tu un altre. Vinga, som-hi. Ei, que no hi és, que no està. No hi és. Ostres. Que no està. Què dius? Que ens hem deixat la porta oberta? Ei, això és vostre? Per celebrar el dia a dia. Pare Noel.